Per crear una enquesta dins d'una sala d'Adobe Connect, hem de clicar a Pot, Encuesta i a Agregar nueva encuesta. Ens apareixerà una finestra on haurem d'escollir el tipus de pregunta que farem. L'opció múltiple ens permet escollir tan sols una resposta de les possibles. Múltiples respostes ens permet escollir més d'una resposta a la vegada. I resposta corta permet als participants escriure la seva pròpia resposta. En pantalla podeu veure un exemple de cada una. Un cop escrita la pregunta i les possibles respostes si s'escau, cliquem a Abrir i apareixerà l'enquesta a tots els assistents a la sala per a que hi participin. Quan vulguem finalitzar l'enquesta, clicarem al botó Finalizar encuesta i podrem analitzar els vots clicant a Ver votos. Si a més volem compartir els resultats de l'enquesta amb tots els participants, cliquem a Resultados de la retransmisión.